La construcció d'una societat democràtica i plural ha significat la visibilització de les dones i la visibilització de les peticions de les dones com a drets civils, però també la seva equiparació amb tothom. L'esclat del feminisme ha estat una de les grans novetats i amb una potència que en el segle XXI, en comptes d'anar apaivagant-se, encara va creixent amb més força. I que s'instal·la també en tot l'àmbit familiar, la impugnació que fan aquí Montplans, Manolo, la cena te la haces tú solo, vol dir l'impacte que també això està tenint al nivell familiar quotidià en el canvi d'hàbits que es va imposant, que es va desenvolupant i que suposa un dels canvis més importants als que estem assistint. Per exemple, l'accés als estudis superiors a la universitat. En aquests moments, a la Universitat Catalana, 2 de cada 3 alumnes són noies, són dones. Aquesta és una cosa que no s'ho podíem imaginar fins i tot amb carreres com medicina, que en aquests moments són el 75%, o dret, que són gairebé el 70%. Han entrat fins i tot amb molta força en arquitectura o enginyeries, que són encara més homes que dones, però que les dones ja estan al 35-40%. És a dir, un tema imparable que d'una manera o altra també se li havia de donar aquest protagonisme i que això encara està, allò que es diu, a les beceroles, que segons sembla, és a dir, que això anirà a més. Anirà més. Tindrem la Catalunya feminista, és a dir, aviat, el proper volum farem la Catalunya feminista.